la segona línia de treball del projecte Canviem-ho té a veure amb totes aquelles accions destinades als professionals de la ciutat de Barcelona. Aquestes accions poden ser assessoraments, formacions, grups de treball o comissions de treball o projectes integrals. Ara l'Aaron us explicarà en què consisteixen cada una d'aquestes accions. L'assessorament de professionals consisteix bàsicament en informar i acompanyar aquells professionals que requereixin experiència en els diferents temes del Canviem-ho. Aquest assessorament pot ser tant presencial com telefònic com via electrònica. La segona acció que realitzem amb professionals és la nostra participació en grups de treball o comissions que requereixi la nostra experiència professional en el treball amb homes, amb la idea de poder adquirir eines, coneixements que tenen a veure amb la construcció de la masculinitat i poder construir conjuntament metodologies específiques dirigides al treball amb homes. També des del Canviem oferim formacions de professionals per tal de poder incorporar aquesta perspectiva de gènere integral en el treball del seu dia a dia amb els homes. Aquestes formacions, de manera òptima, es plantegen que siguin d'entre 10-20 hores, on es treballa no només a nivell teòric, sinó també a nivell pràctic, amb diferents dinàmiques o metodologies de treball que nosaltres, com a professionals del Canviem-ho, utilitzem. Finalment, oferim la possibilitat de realitzar un projecte d'intervenció integral a l'entitat, al servei o això que ens demani, per tal d'incorporar la perspectiva de gènere amb homes en el seu treball diari. Bàsicament, no, el que fem és comptar amb els propis professionals de l'entitat o servei que vulgui fer aquest projecte, per tal que ells, amb el nostre acompanyament, siguin el motor que engegui aquest projecte i que un cop nosaltres acabem aquest projecte, continuï arrelat al servei o a l'entitat. Llavors, bàsicament, hi ha com tres fases en aquest projecte. Una primera fase on es fa una comissió o un grup de treball intern amb professionals, podem fer una formació, podem fer una prospecció per veure quines són les demandes dels usuaris d'aquest servei o aquesta entitat i finalment dissenyar alguna acció. Després seria una segona fase on es faria algun tipus d'intervenció directa amb els usuaris o fins i tot amb els professionals, és a dir, podem fer doncs, un taller, una xerrada, una intervenció grupal, un monogràfic... I finalment, no, després d'aquesta intervenció, vindria la fase d'avaluació per veure una mica si els objectius plantejats prèviament s'han complit o hem de continuar amb la nostra col·laboració i el treball amb aquesta entitat o servei que ens ha demanat la nostra col·laboració.